som una de les psicòlogues. I vols dir dues paraules en un dia com avui a la gent que pugui veure aquest vídeo? Simplement que qualsevol ajuda que mos puguin oferir serà sempre ben rebuda, perquè els moments que s'estan passant darrerament per totes les associacions són molt durs i sense cap dubte, xerrant de part del meu equip, fem tot el possible per donar-li una qualitat de vida en aquest col·lectiu que està, la veritat, bastant assotat per aquesta malaltia.